En primer lloc, faré una lectura ràpida del dictat i després començaré amb el dictat pròpiament dit. Anem allà. La meva iaia es diu Conxa. Té 66 anys i és molt activa. Com que viu a València, al passeig de la Petxina, baixa al riu a caminar per a mantenir la flexibilitat dels cos. Du sempre un xandall de color roig, que l'afavoreix molt, i una motxilla xicoteta. A més, també participa en exposicions de quadres a l'Associació de Jubilats. Comença amb el dictat. La meva iaia es diu Conxa. Punt. I seguit. La meua iaia es diu Conxa. Punt i seguit. Té 66 anys, coma. Té 66 anys, coma. I és molt activa, punt i seguit. I és molt activa, punt i seguit. Com que viu a València, coma, com que viu a València, coma, al passeig de la Petxina, coma, al passeig de la Petxina, coma, baixa al riu a caminar, baixa al riu a caminar, per a mantenir la flexibilitat del cos, punt i seguit. Per a mantenir la flexibilitat del cos, punt i seguit. Du sempre un xandall de color roig, coma. Du sempre un xandall de color roig, coma. Que l'afavoreix molt, coma. Que l'afavoreix molt, coma. I una motxilla xicoteta, punt i seguit. I una motxilla xicoteta, punt i seguit. A més, coma, a més, coma, també participa en exposicions
També participa en exposicions de quadres a l'Associació de Jubilats. Punt i final. De quadres a l'Associació de Jubilats. Punt i final. Vaig a tornar a llegir el dictat per si vos heu deixat alguna paraula o voleu corregir alguna cosa. La meua iaia es diu Conxa, punt i seguit. Té 66 anys, coma, i és molt activa, punt i seguit. Com que viu a València, coma, al passeig de la Petxina, coma, baixa al riu a caminar per a mantindre la flexibilitat del cos, punt i seguit. Duu sempre un xandall de color roig, coma, que l'afavoreix molt, coma, i una motxilla xicoteta, punt i seguit. A més, coma, també participa en exposicions de quadres a l'Associació de Jubilats, punt i final.